Avui preparem un deliciós pastís de peix i ho farem amb aquests panegals pescats per nosaltres. Ens farà falta 1 quilo de peix, comptant els caps i les espines, una ceba, sal, 6 ous, 250 mil·lilitres de crema de llet, mig quilo de tomàquets madurs, pebre blanc i mantega per untar el motlle. I per al fumet, el cap i les espines del peix, una ceba, uns grans d'all, oli d'oliva verge, sal i aigua mineral o filtrada. Necessitem el peix filetejat. Això ens ho poden fer a la peixateria, però els hi demaneu que us guardin els caps i les espines que ens faran falta per al fumet. Agafem una olla i posem un raig d'oli, les espines i els caps del peix, una ceba trossejada i uns grans d'all. Escalfem i quan veiem que el peix comença a enganxar-se en el cul de l'olla, afegim l'aigua, el llort i el deixem bullir durant 25 minuts. Mentre retirem l'escuma que es forma, són impureses que no ens interessen. Parem el foc, el deixem reposar mitja hora i el colem. Agafem els filets de peix escatats i nets i els escaldem 1 minut en el fumet. Els deixem refredar, retirem les espines i esmicolem el peix amb els dits. I la pell també l'aprofitem, ja que ens donarà bon gust i un bonic color rosat. Agafem els tomàquets, els hi fem un tall en forma de creu, els escaldem 20 segons, els deixem refredar i els pelem. Els trossegem i els sofregim en una paella amb un punt de sucre i sal. I ara ja ho tenim tot a punt per fer el pastís. Preparem un motlle untat amb mantega. El folrem amb paper de forn. Això ens anirà molt bé a l'hora de desemmotllar-lo. El tornem a untar amb mantega i el reservem. També necessitem una segona plata més gran que ens servirà de banymaria. Hi posem aigua, l'entrem al forn i escalfem a 180 graus. En un bol hi anem posant els ous, els remenem amb les varetes i incorporem la crema de llet. Hi afegim el peix esmicolat, la salsa de tomàquet, una mica de sal i pebre al gust. Posem aquesta barreja en motlle i enfornem a 180 graus durant 45 minuts. Punxem amb un escuradents per comprovar que estigui cuit. El deixem refredar i el desemmotllem. El podem decorar amb una branca de romaní o amb el que més ens agradi i el tenim llest per servir. Podem fer aquesta recepta amb altre tipus de peix, com escòrpora, lluerna, cap-roig, que tenen una textura i sabors similars. I com sempre us demanem que no marxeu sense deixar-nos un like o un comentari. I si encara no us heu subscrit, feu-ho. Així ens ajudeu a que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.